No em toques la Magdalena, el consentiment és sobri, entusiasta, verbal, sense coacció, continuat, reversible, actiu, honest. Si no hi ha consentiment, és violació. És una de les campanyes que els col·lectius de dones de Castelló van fer front a una campanya que va eixir de les pròpies institucions, anomenada campanya Controla la Magdalena si et passes, t'ho perds, que incloïa una guia de consells per a la dona que disfruta de les festes populars. En aquesta campanya participava l'Ajuntament de Castelló amb la ONG Controla Club i a través d'aquesta interpel·lació voldríem també saber de la participació de la Conselleria de Sanitat. Aquesta campanya també va ser presentada en València per a les Falles i, com dic, veiem el logo de la Conselleria de Sanitat i, a més, també la participació de la directora territorial en la seva presentació. Els col·lectius de dones feministes de Castelló van demanar la seva retirada perquè consideraven que vulnerava els drets de les dones, col·lectius com Cinema en Clau de Dona, Dones en Lluita, Castelló LGTBI, la Secretaria de Dones de la CGT de Castelló i l'Àrea de Dones d'Intersindical Valenciana de Castelló. Després de la denúncia dels col·lectius, tant la Conselleria de Sanitat com la d'Igualtat van criticar la guia. Per part de Sanitat, de la Conselleria de Sanitat, es va sol·licitar la retirada de la guia perquè volien evitar la criminalització de les dones víctimes de violència i incidien en que els únics responsables eren els agressors. Per part de la Conselleria d'Igualtat, la pròpia vicepresidenta i consellera va indicar que la guia seria estudiada per l'Observatori de Publicitat No Sexista i també va assegurar que la guia no afavoria la igualtat entre homes i dones. També va afirmar que per a la seva elaboració no s'havia consultat amb aquells que tenim competència en igualtat. Va criticar que els consells que s'establien per blindar la seguretat estaven dirigits cap a les dones i va indicar que aquest és un problema de prendre decisions sense comptar amb les unitats d'igualtat. Front a aquesta situació, l'ONG, que va confeccionar la guia, sembla que no va tindre més remei que eixir a declarar públicament que ella, la ONG, era la responsable exclusiva del contingut i que el logo de la Conselleria de Sanitat es va insertar en la iniciativa per una subvenció de 20.000 euros concebuda en 2016. Tanmateix, la ONG també va dir que la guia es va retirar front a les crítiques rebudes, però que defenien el seu contingut. Van indicar que no era sexista ni discriminatòria i que havia sigut testada per diferents departaments, com són les Conselleries d'Igualtat i de Sanitat, i que s'havia ficat en marxa en altres poblacions en València sense que hi haguera hagut ningú problema. Per tant, sembla que hi ha certes contradiccions sobre la implicació de la Conselleria de Sanitat en la campanya, que és de qui figurava el logo, i certament en la presentació de la campanya va participar Azucena Martí, la directora territorial de la Conselleria de Sanitat Universal, qui va estar present quan en aquella mateixa campanya es va dir que per aquesta presentació de la guia s'havia integrat la perspectiva de gènere. Concretament es va indicar que la perspectiva de gènere es recolzava en les dades d'un estudi que s'havia fet entre joves d'entre 15 i 35 anys, on les dones en un 47% o les xiques entre 15 i 35 anys en un 47% consumien alcohol front al 31% de xics i deia, per tant, que era idoni fer una guia focalitzada únicament en les dones. Tanmateix, en ningú moment es va valorar la raó d'aquestes xifres, que és el que realment propicia integrar la perspectiva de gènere, i es va donar com a, o es va tindre com a efecte que les dones hagueren d'assumir estar en una permanent alerta durant les festes populars per si patien agressions o no patien agressions.
Cal dir que la guia sí que condenava les agressions sexistes i que inclús animava les dones a ocupar l'espai que els pertoca, però, com dic, estava totalment focalitzada cap a elles en un moment on les dones estem cansades de que se'ns responsabilitze a nosaltres de no poder viure en llibertat i en respecte. Tot i que les indicacions de la ONG semblaven bones, el cert és que hi havia una clara estratègia i entenem que els errors d'estratègia han de ser assumits per les persones responsables de l'estratègia. Per això avui li volem preguntar a la senyora Montón quina és la seva estratègia en prevenció de violència sexual, si tal com va indicar es vol evitar la criminalització de les dones víctimes i responsabilitzar els agressors, voldríem saber com és possible que aquesta guia portara el logo de la Conselleria de Sanitat. També voldríem saber la implicació de les unitats d'igualtat a l'hora de vetllar per la integració de la perspectiva de gènere en les polítiques, concretament també en les subvencions. Com és possible que la directora territorial de la Conselleria estiguera en aquella presentació i no atenguera aquesta qüestió? En aquells casos on les unitats d'igualtat encara no arriben, com és que les direccions territorials no tenen ja aquesta formació en gènere per a ser elles qui es donen compte d'aquestes qüestions? Voldríem saber, per últim també, quines, més enllà d'aquest cas en concret, són les polítiques de la Conselleria de Sanitat per a previndre les violències sexuals com a un concepte ampli de violència masclista, més enllà de la violència de gènere entre parelles o exparelles, i també la manera en què es preveu aquesta violència sexual en el sistema d'informació per a la detecció i actuació enfront de la violència de gènere que ja té la Conselleria de Sanitat implementada. La violència sexual no és només una qüestió que es pateix durant les festes populars, però sí que és cert que en les festes populars augmenten i front a aquestes qüestions ja hem vist les mobilitzacions, per exemple, en els Sant Fermins. Així tenim un exemple dels col·lectius feministes que canvien aquesta forma d'enfocar com previndre les violències masclistes enfocant-lo en els agressors i creiem que les nostres institucions també han de canviar aquest enfocament i tindreu garantit a través de la coordinació territorial en tots els àmbits. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Cabedo.